Benvinguts fans del futbol modern, del futbol antic, del futbol vintage, del futbol internacional, del futbol local i, sobretot, del futbol de tribuna. Això és l'Orsai i durant la propera hora ens acompanyareu en aquesta revisió de l'actualitat futbolística feta per 4 catalanoparlants i un lleidatà, que intentarem que sigui rigorosa, però no massa, perquè al final això és futbol i no matemàtiques. Com estàs, Pau? Molt bé. I tu, Xavi? Molt bé. Uri? Molt bé. I Biel? Molt bé, direm. I tu, Max, com estàs? No. No estàs bé? No molt bé. Ai, Què passa? cagarrina. Estàs de diarrea o no? Hi ha una passa, Hi ha una passa. Això m'han dit. Jo he de dir que últimament estic una miqueta de pasta. No, últimament no. Portes 20 anys cagant fi. Mira, Tu portes tota la et vaig conèixer temporada. fa 3 anys i als 3 anys cagues 8 cops al dia. Bueno, jo soc una persona que li agrada netejar-se per dins. Algun dia parlarem de què els hi va passar, perquè van arribar tard el primer dia de carrera quan ens vam conèixer el Biel. Algun dia es parlarà. Però no serà, però aquell dia Avui no. no era culpa de l'Uri aquell dia. No, aquell dia no. Va, Algú va esmorzar massa. Va, que no ens estan entenent. És el penúltim programa de la temporada. Tots. Vinga, xupar-la ja. I per I últim ens- programa de la història d'Orsai. Això és mentida. Això és mentida, això és De mentida. moment. Suposem. Llavors, ara sí, havent posat en context, sense fer-nos esperar més, no ens quedem en Orsai i entrem a l'àrea de futbol actual. Puta Mali. Merengue machista. Home, tòxica. Sí. Un vàper de coco. I és de Terrassa. Fora! Vés-te'n! I ens quedem a Dorsai! Vale, hauríem de parlar ja per últim cop, com a mínim, no sé si aquesta temporada, Sí. suposo que sí. Sí, No sí, podreu parlar més, no? Ja no es mencionarà mai. Bueno, a Bé, veure doncs, si hi ha doncs us algú... fotreu després a les Sí que seccions. funcionarà, sí. S'haurà de parlar. Però volem posar ja les notes un per un de tots els jugadors de la plantilla del Barça. I m'agradaria que féssim tots un per un, cadascú que doni la seva nota, i anem parlant ja largo i tendido, que tenim temps avui. Vale. Comencem. Marc-André Ter Largo Stegen. y tendido, diu. Clar, és que el problema que tenim amb les notes és que sempre la caguem amb les notes. Sí, són Sempre, dolentíssims. però llavors, Pau, és totalment inevitable cagar-la. Clar, que digues, exacte. Oh, 10! No, però A veure, un 8 de lo millor, de lo millor. no? De l'únic salvable. Jo dic un 7,5. Vale, sí, jo estic Ha amb tingut 7,5. alguna cagada... No. No, però tampoc ha sigut el Ter Stegen de la temporada fer un passada. sombrerito a Hugo Duro. Va, això sí. Va, Sí. que me la pela. Jo crec que el més Jo important dic que els partits importants. Jo crec que el més important és venint de la temporada que vens de fer a la baixada que fas de És el que vam rendiment. parlar, això. Era inevitable. Que, fer una baixada. és inevitable, però tipus, va fer la millor temporada de la seva vida, saps? 7,5. També s'ha lesionat. 7,5 em sembla molt bé. Comprem. 7,5? Vale. És que no Iñaki tinc ni Peña. ganes de parlar del Barça, tio. Ja, però toca. Iñaki Peña l'has de provar, al final. Un 5. No. Què? Ens va enganyar molt amb el partit No de l'has de l'Atlético. provar. Iñaki Peña és molt millor porter que Ter Stegen. No, a veure... A mi un 5 és no la ve. A mi 5, un 6, perquè el pobre es va trobar jo, un marrón. jo crec que tenia un molt mal record de l'etapa d'Iñaki Peña sense... Sí, clar, perquè ens van Sí, cascar Treu-li 5 gols la per partit. parada de la falta de Pai. A mi em sembla de Que veritat... ens va marcar, crec que en 2 partits 9 gols, eh? Sí, no, Iñaki Peña era el pitjor equip defensiu d'Europa. Més que l'Almeria. No, sí. Sí que sí. En quant a gols en contra... A veure, pot- Iñaki Peña té un problema molt gran que és sortir, no surt de la porteria, no surt de la seva línia. Ni de festa. No. El dia, No és que surt en general. vull recuperar, que tu ja ho vas recuperar a l'últim programa, el com vam comentar en un moment, després del partit de l'Atlético, que com Iñaki Peña ens recordava molt a Ter Stegen. Nosaltres també tenim un problema en sortir, nosaltres. Sí. Sí, però al revés que Iñaki Peña. Bueno, un 5 us sembla bé? 4,5. 4,5? Va, Concordo amb el desconegut. sí. Jo un un 4,5 ho veig bé. Jo El sí que millor poso. partit que li he vist a Iñaki Peña ha sigut contra el Barça. Sí. Pues un 4,75. Ai. Sí, és la mitja. I la provem. Buah, acabarem d'aquí a No, 6 i no, mitja. 4,75. Va, Ai, Andrés salut. Estragaga, evidentment, no. Què vols dir? Ronald Araujo. Un 3. Va, home, va. Xavi, va, espavila, va, sisplau. No la provareu, no. Ets un pringat. Ens ha matat a Champ. Un pringat. Podeu aprovar Ronald Araujo. Ets un No, pringat. no podeu aprovar Ronald Araujo. Quina competició podíem guanyar aquest any? S'ha de dir Ja no s'ha guanyat la Champions, per què l'expulsen? aprovar-lo seria molt generós, jo crec. No. Un 4. Una cosa, igual, No, a veure, igual a mi no em igual que toquis, la va no em cagar contra el PSG, sisplau. a la tornada, a l'anada, va parar 2 gols, Ell sol. M'esteu dient de veritat que no voleu aprovar? Araujo No, s'ha de provar, s'ha de Un provar. 5. Sí.
No, L'any passat, 6. quina nota li posàveu a Araujo? Un 8. 9. Un 9. Pues aquest any se li ha posat un 5 o un 6 com a molt. 6. Però s'ha Jo aprovat. li poso un 6 i mig. Sí, hi ha un 6, hi ha un 6. Un què, perdó? Ah, 6. Jo un 5, 6, 6, 6 i mig, 6, sis. Queda un doncs ens sis, queda amb queda un un 6. Vale. Mare de Déu santíssim. Jules Koundé, aquest és interessant. A veure, Per mi és un 7. De Ha anat de menys menys a més, sí. amb molt més, De Acabat- molt menys a més. de molt menys a molt més a una mica menys. No, va començar molt bé de central. sí, és veritat. Va Molt tindre bé. un bajón increïble i ha acabat... Però un bajón molt heavy, molt Allò de heavy. dir, no vull tornar-lo a veure Però amb la no samarreta ens del Barça. costa una eliminatòria contra el PSG. Per tant, té un 7. És que De fet, se'n van sortir prou bé, Sí. contra el PSG. Gràcies. Creieu que es mereix millor nota que Araujo? Sí. No et costa una eliminatòria de Champions. No, i que a sobre... Al final, el futbol es defineix en moments. I el lateral ha estat sòlid. Que sí, Molt, molt. El lateral. Tot i que no li agradi. Està sòlid. Però que jo crec que ja s'ha passat. Jo li poso un 7, a Koundé. Jo 6 i mig, jo 6 i mig. Jo crec que el 7 se'l mereix. 7. Jo un 7. Va, doncs un 7. Doncs llavors, doncs un... Sí, perquè jo crec que ha sigut millor que Araujo. Però allò s'ha de notar la diferència de... Però és que a mi no em sembla que hi hagi tanta diferència. Bueno, Per començar, ens ha eliminat a la Champions! No, per començar, Koundé ha estat disponible a més de la meitat de partits. Evidentment, Cosa que evidentment. el gran capità que no trepitja l'escut no. Evidentment, però tu ara t'has de centrar en el rendiment del jugador quan ha jugat. Vale, I jo en el jugador li valoro que pugui jugar I que ens ha eliminat a Champions. Això és el que tu estàs valorant, bàsicament. i que sigui capaç de fer un passe. Vale, de moment hem aprovat a porter titular i dos defenses quan la defensa ha sigut un problema aquesta temporada. I ara molt raspadets. ve Andreas Christensen. Em sap greu suspendre. Andreas Christensen. Sí, 7 com a mínim. Jo crec que Christensen em sembla el 7 de manual. A mi em Sí, és un sembla. 7. Sí. O sigui, ha acceptat molt bé el seu nou rol i ho ha adaptat de puta mare. Em sembla que es mereix... Mínim. I la millor virtut de Christensen és que és molt conscient de les seves possibilitats. Ningú mai ha dit això de... Perquè ningú mai sap tant de futbol com ell. Com m'agrada parlar... És un 6-7. Compleix, no. compleix. Bueno, Mai serà millor, mai juga serà fàcil, pitjor. juga fàcil. Christensen ha sigut millor que Koundé. Molt millor. No. Jo Pues un 6 De pivot, sí. 6 i mig. li posaria un 7, en sèrio. 6 i mig. Doncs ens quedem amb 6 i mig? 6 i mig, sí. Vale, Que perfecte. al final, amb la temporada que ha fet el Barça en blanc, tampoc Clar, pots tampoc premiar tant els és que- jugadors. Quan el Barça ha jugat bé hem ficat notes de merda i ara que seria com el moment Perquè ens de agrada ficar portar la notes de contrària merda, una mica, ens agrada ens remar hem contra ficat el corrent. notes. Som joves i naïfs, és el que passa. Què? Som naïfs. Sí, sí. Naïfs. Naïfs. Canivet en anglès. Segueix. No, però jo no... Pau Covarsí, crec que és el primer Home, un 8 i notable. mig, 8 i mig, 8 i No mig. pots tenir 17 anys i jugar així de bé. O 9, hòstia. 9. 17 anys, primera temporada, i jugues així, és un 9. MVP a vuitens. Sí, que ja vam cometre l'error de no posar... El millor central aquest any del Barça. Correcte. Només hi ha 3 jugadors que mereixen un excel·lent en el Barça ara mateix. Sí. Ara ho veurem. Sí. A veure. Sí. Íñigo Martínez. Ai, un 6. Un 5. No pots ficar-li mig punt menys que Christensen. Perquè saps les possibilitats de Jo li cadascú. poso un 5,5. Jo 5 i mig. La resposta és 5. És un 5. No ha tingut cap cagada, excepte l'Adan Oximen. No, contra el Mallorca. No us en recordeu que li van donar El primer partit és l'oportunitat una i ha liada. estat 2 o 3 mesos més sense Però és el primer. Ah. És el Sí, primer bueno, partit, però- a partir d'aquí. És el tio que ve de l'Atlètic de Bilbao, que allà... I tampoc ha sigut... No s'ha fet mai titular. Ha I va sigut un període... insultar una A persona. veure, que Covarsí ho ha fet... Allò li puja nota. No, és un nou. Que sí, que Covarsí ho ha fet molt bé, però Íñigo Martínez parla molt malament d'ell, que un xaval de 17 anys pugi i et tregui el lloc, però No descaradíssimament. estic d'acord. Sí. No, s'ha de dir que quan ha jugat a mi no m'ha desagradat, Íñigo. A mi m'ha agradat. Per mi és un 5, és un 5. Però sí que tinc cagades que les veus. La No, d'Oximen. una cosa que a mi em va enfadar molt d'Íñigo Martínez és que, com que té un bon desplaçament llarg, va ser quan Xavi va decidir només jugar Això ens va a costar dos Íñigo gols, Martínez i pilotes en llarg. A Rafinha. Durant 3 partits seguits. que No, o a la tampoc Minya Mal, va haver-hi una que vam buscar per dalt a la Minya Mal. No, Sí, això- història. És que hem fet coses increïbles. Sí, aquesta temporada és històrica. Sí, bueno. Ai, Un 5, un 5. Sí. 5, no? Alejandro Valde. Ui, no el pots És que valorar. quan No ha jugat. va començar malament amb Cancelo Valde, Jo li fico un perquè 3, era una traca. És que clar, no pots aprovar-lo. No, però Al és final que- no ha jugat. No, I el que ha jugat ho ha fet el que va malament. jugar era l'etapa aquella tètrica de Cancelo Valde que ens volíem arrencar els ulls. Sí, però sap greu I que castigar-lo. defensant 2. Una assistència en 15 partits. O sigui, Que res sí, més. que és el que es parlava de no, i si tornem a provar només un lateral que pugi i 3 centrals, que al final no es va fer però perquè es va destrossar Valde. Sí. No, però Valde
I és això, en plan, s'ha de tindre en compte que Baldi està jugant molt, molt malament. I a més ve d'una temporada passada molt bona. És que les segones temporades de Can Barça, sent tan jove, sempre... A Can Barça i el futbol en general, Sí. No, ja veureu. Segunda parte nunca fueron El que importa és quan ho facin malament què fem amb ells. A veure, és un suspès a... Sí, 4. Jo aniria pujant el ritme, no? Jo posaria un 3, perquè estem aquí en una pàjara, tio. Pensa que tampoc tenim massa... Tampoc tenim gaire. Nois, intentem anar 1 a 1, de veritat ho demano. És un 3. Un 3. Jo dono un 4. Jo també un 4. No se l'ha de matar. 3 o 4, és molt jove. És que un 4, no el vull matar. 3 és un 4. 4. Vale. La mitja? Què no? Que no Ah, vale, està per majoria. Vale. Pues Voleu posar nota a Marcos Alonso? No! Sí, un 0. No presentat. per vindre. No presentat. Sí, és un NP. És un no presentat. No, però un NP què és? No presentat. Un 0. No. No és el mateix. Un 0 és que tu has intentat i ho has fet com el cul. I Un no Marcos presentat Alonso, és el que ha directament- jugat, també ho ha fet malament, un 0. Quants minuts ha jugat Marcos Alonso? 10. Ha jugat 8 partits. 8 partits? Tant? 5 a la Lliga, 3 a Champions. Sí, però mira els minuts, perquè potser són 3 minuts. Da igual, un 0. No, sí. Mira. S'ha presentat. 1. Va jugar el partit sencer contra el Cádiz. I què va fer? Què va fer el 11 Barça? contra l'Atlético. Vam guanyar. No, és un 0. Gràcies a Marcos Alonso. 11 contra l'Atlético, 46 contra el Certa, 14. Certa contra el Certa. Calla la boca. El Celta de Vigo. 14 contra el Betis i 90 contra el Villarreal. Us el cadeu a Marcos Alonso. 1. No, ja pirat. 1 perquè hem guanyat un partit amb ell. Ahí està. Un NP és Astralaga. Sí, que aquest és igual. No? Sí. Astralaga Vale. és NP. Tira el següent. No? Vale. Tiro el següent. INP. Ui, Va, Cancelo. nota de Joao Cancelo. Un 2. 2. No, És que no. És que no... Max, tu dius que Cancelo ha fet la millor actuació al Barça des de Messi. Un partit... La primera meitat de temporada és molt bona. No! Mai ha sigut molt bona. Contra el Celta et salva el partit, contra l'Oporto et salva el partit, contra el Betis... I s'acaba. I ja no hi ha Cancelo. Ja no hi ha Cancelo. I ja no hi ha Cancelo. Després la caga en molts altres partits, com el Clàssic al Bernabéu, la tornada al Paris Saint-Germain... O sigui que en la fase important de temporada l'ha cagat. Jo crec Igual que aquí, que Ronald Araujo. Ala! Però no és un 2. És que tu Però no ets és un un hater. 2. Però jo crec que No és un dos. Cancelo és el No és un 2 perquè t'ha salvat partits. És el més Quatre. difícil d'avaluar, jo crec. Un quatre. Perquè és que hi ha pics aquí dalt i pics aquí baix. Perfecte, un Per tant, 2. un 4. Jo poso un 4,5. Jo li fico un 3. A punt de l'aprovat. El fet diferencial és... Un 4,5, però no li vull donar una reavaluació a l'any que ve. Us el cadeu, us el cadeu. No, a veure, jo crec que el que importa aquí de Cancelo és molt bon atac, és molt dolent en defensa, però és que és lateral, és defensa. Per tant, És bonet en atac i és molt dolent en defensa. és molt dolent. És Molt Estem matant a un lateral que és classe mundial. No és veritat. Serà que ser mundial Ha sortit malament de tots els equips. Que t'estic fent la secció per la temporada que ve, estic dient barbaritats. Ets el Barça, el Barça no ha sortit malament. Ens quedem amb un 4 o què? T'ha costat el Clàssic, t'ha costat el PSG, t'ha costat tot t'ha costat. Però dels altres equips ha sortit malament pel vestidor, no pel rendiment. Bueno, No, i també pel rendiment. El Bayern no va acabar sent titular. La cosa és que El nosaltres no City era el sabem... millor a l'esquerra del planeta Terra. No sabem el que li ha fet Cancelo cobercir el vestidor, que Això és potser... diferent. L'únic equip on no ha sortit malament de rendiment, que La també Juve. parcialment, el City, que va jugar bé. I la porta Guardiola se'l va treure de sobre. Ahí està. La Juve. Us quedeu amb La un Juve va 4? sortir Un 4 us sembla una bona nota? Jo dic un 4,5. Jo sí que un 3. Jo li posava un 5. Un 4. Doncs un 4. Sí, no pots aprovar. Héctor Fort. Bé, molt bé. Crec que s'ha d'avaluar i s'ha d'avaluar bé. Jo li poso un 7, Héctor Fort. Jo li poso un 7. Un 7. Sí. Vull dir, al final, és un xaval que té 18 anys, debuta És extremadament guapo. És molt guapo. És molt guapo, avui dia s'ha de parlar com de Ha guapo jugat és al Héctor tram Fort. final de temporada, els partits amb Héctor Fort hi ha hagut molta més confiança que els de Cancelo. Sí. A Bilbao, me'n recordo, És un regal. es va cascar un partit. Va ser una barbaritat. Que va ser quan es va lesionar Valde? No, que va estic dient a sortir Copa, estic dient a Copa, em Ah, sembla. vale. Sí, no. El Barça va perdre, el van eliminar. Sí, exacte. Però ell va jugar Que ell va molt bé. sortir de suplent i va acabar amb rampes Jo li de puc que va córrer. Va parar Iñaki Williams. Sí, jo li poso un 7, jo li poso un 7. El Sí, no, Iñaki molt bé. Williams, que es va agafar l'avió, el desgraciat. Sí, tio, per anar de gana. De gana. Bueno, de gana, de la selecció, és igual, saps? Ghana Sí. també és un país, no només Sí, una Ja, però no jugava Ghana a la Copa No Àfrica. jugava, no se No, n'ha sí, jugat. jugava. Crec que era Egipte. Costa d'Ivori. Costa d'Ivori. Costa d'Ivori, perdó. Però vull dir que Que va guanyar l'anfitriona. Correcte. Que sí, Jo sóc un especialista. Ah, no, sí. Pues això, en plan, i a sobre ell pues el renoven fins a 2026, llavors això és que... No, Héctor Fort, Un jugador que surt de la cantera que té poc protagonisme no li pots posar menys. No. No, al contrari, al No, al contrari. revés, que el que ha jugat ho ha fet bé. És que ho ha fet bé. Amb això hem acabat amb la defensa i passem al mig del camp. Primer, Oriol Romeu. Ai, sap molt greu, això. Un Sap molt greu. 2. Ha de ser la nota més baixa del Barça. Mira, un 2 per ser català.
Un 1 per ser català. I per anar a la festa major del seu poble, que això I ballar s'ha de bastons, fer. un 2. Un 1 per Sí. ser català. Tota la resta És igual, un o zero. sigui, la nota més baixa Que sí, ja que està. sí, que serà que no aprova ni està a prop. No, aprovar no pot aprovar. Però un 2 o un 1 és Però important, i la pretemporada? Sí, no, Bueno, i els No, dos no. primers partits de doble pivot amb De Jong. Que la van xufar va ser contra el Madrid i tots Però estaven I que anava a fer el mateix rol que Rodri del Barça, Ha no? jugat 11 partits de titular al I què Lliga. ha acabat fent? Els 5 o 6 primers va jugar. Sí, no, va jugar els 4 primers segur. L'únic que No, després que va al ser- principi va Ha començar. jugat molt malament, és un 3 com a màxim. No, sí. 2, 2. Com a màxim, és un 1. Un 2. Jo un 2. 1, 2... Dos. Però vosaltres sou conscients... Ja l'Uri no està Jo li poso un 2. És el mateix, Doncs ens un quedem amb un 1 2. No, però sou conscients del que va fer quan va entrar amb el Madrid? No. Sí. No, sí. Sí, va haver un partit que va regalar 2 pilotes a la frontal, no me'n recordo. Que va ser el partit que Gavi es va fer una actuació Que brutal, va el deixar de marcatge... marcar Bellingham 2 minuts i ens va cascar 2 gols. Ah, correcte. Sí. Vale, parlant de... I contra el Napoli, perdona, Sí. contra el Napoli a la tornada al Montjuïc va entrar 5 minuts, va regalar 2 pilotes a la Sí, frontal a acabar la allò va sèrie. ser una Va barbaritat. ser un... Anem sobrats. Oriol Romeu, Però avantatge. és que tu el veies entrar i veies que no... és que sap greu, Oriol Romeu. Heu vist l'entrevista? Que sap greu. Sí, no, sí. L'entrevista És ho diu molt que... bon noi. Que no es veu capacitat. No, que el Barça, molta pressió, la cagues... No agafis tu l'aire. La cagues, veus com tota la premsa et pressiona, veus com la gent a la que tu estimes està molt pendent de lo que fa, Sí, no sí, sé sí. què, no la vols cagar. És que sap greu perquè se'l veu tan bo el xaval. Sap greu, però bueno, que sí, que és un tan dos. És un dolent. 2, És un dos, És un 2, no ho tornis a intentar. I passem... Gràcies, Panya. Això fa fins i tot mal. Gavi, que va jugar, era un 9. Era el millor. Sí. Però com que s'ha lesionat, un 8. Oh! Jo crec que Li aquí posaràs la ha culpa d'haver-hi per una nota trepitjar especial. malament. No, però vulguis que no, l'impacte Gavi. de la temporada no ha sigut d'un 9. Estic d'acord. Bueno, però Gavi, llavors si estem No et calentis! si estem puntuant per impacte a la temporada, són tots un suspès. Sí. Sí. Però jo crec Però que aquí també s'ha de fer una nota especial l'entorn. S'ha de fer una nota especial o alguna cosa perquè no... Tipo, Gavi en el que va jugar era un 9. Sí. Era Però el millor del Barça. És que de fet em sembla que Gavi ha sigut el millor... Quan ha jugat, ha sigut el millor jugador de la temporada del Barça. Sí. El jugador que millor rendiment ha donat. Sí, també era un moment on el Barça jugava encara pitjor que el tram final, Però també necessites aquest tipus Pot ser de que des de jugadors. que s'anés Gavi el Barça fes un baixón. El Barça ha fet un baixón. Gavi és el jugador que No més, xuta. que més ha trobat a faltar el Barça aquesta Però temporada. és que això ho he escoltat de tant. Ho he Leo escoltat Messi. de De Jong, ho he escoltat de Pedri, ho he escoltat de Gavi. El Barça, Cada temporada és igual. Rivera. Però amb Gavi em sento molt més còmode dient-ho que amb De Jong. No, és el mateix, és una tonteria. Gavi tornarà Bueno, molt bé. jo crec que aquí sí que un NP estaria bé, en veritat, no presentat. No. Posa un no De presentat. veritat li posa un 9, de veritat li posa un 9. Jo li posaria un 9. Tu li poses un 9 a Gavi. El temps que va jugar A era un veure, 9. no, El si temps tu que va estàs dient, jugar- Xavi, no, tu, Xavi, has tu dit que sí. un argument per criticar Araujo és Exacte. que no està disponible. És que no té cap tipus de sentit. Clar, però és que Araujo és... Me'n vaig amb la selecció. Ai, m'he fet mal aquí. I Gavi? Però que és igual. Gavi es parteix els creuats. Però és que Vale, és però igual, està és igual la lesionat. raó. I Araujo és reincident. Cada temporada Araujo es perd 20 partits. Té raó. Però Xavi, Cada partit Araujo es perd 20 partits. però que Sí, Xavi, estic que d'acord. és igual la raó, o sigui, el fet és que... No, s'ha no és perdut igual la una raó, no és igual la raó. A veure, Valorant les notes Gavi sí, t'ha costat conyo. una eliminatòria de Champions. Torro, s'hauria de fer comptador quantes vegades has dit. Tipo, que podem no valorar-ho, però és així, és igual la raó. No s'ha de pot fer tenir les més notes. d'un 8. Com a màxim un 8. a veure, jo crec que no pots posar un excel·lent a un jugador que no ha estat durant la Exacte, meitat de és la això. temporada. Si ho hagués estat, és un 9. Però No és culpa seva, òbviament. No és culpa seva. està. No és per posar la culpa, Però és un 8. és com si tu t'atropellen, vas a un examen, t'atropellen. Sí. No has fet l'examen, què tens, un 8? Havies No, estudiat molt, te'l deixem- No, tu sabies molt bé. No, però tu si has sabies- fet 2 exàmens i a l'anterior has tret un 8, et quedarà el 8. Pot ser la pitjor analogia. Ala! La pitjor analogia que s'ha dit. Que fa mitjana! Clar, i com que no quadra amb el que ha dit el Billy, significa que és així, no? Ha jugat 15 partits durant tota la temporada. Vosaltres no dieu pots valorar-ho, un nou? No pots posar-li un 9. Ah, fiquem-li un 8. És un 8, un 8, un Vale. 8, però menys un 8 no. Un 8 No, i, no, vuit, i un vuit. asterisc molt gran. Un asterisc Sí, molt gran. vale. Veritat. Xavi, què et comences tu? Pedri. Els culers. Olo, Pedri. Olo. Un 5. Tenint en compte, exacte, sí, sí, cinc. sí. La Tenint en provo compte el que perquè- pot ser Pedri, És que amb el potencial que té Pedri, la temporada que ha fet aquest any és un 5. Pedri és el millor futbolista del Barça. no, i amb no ha el sigut... potencial que té, amb el la potencial que té Pedri, és un 3 la temporada. És que t'ho anava a dir, jo Perquè suspenc. té molt més potencial Del que el que ha fet, perquè el que ha fet és lesionar-se i sortir Sí, de sí, festa. sí, sí. Perquè aquest tio... La de sortir de Sembleu festa jo no he terrorífics vist en tots, cap... Jo tampoc, cap però la gent ho foto ni diu, cap la gent ho res. diu. És Vale, igual. vale. Però vull dir, Perdó. aquest tio, tu futbolísticament el veus que pot ser històric. En pot ser élite, sí, sí. Històric poder no, però èlit sí. Històric, dic ja. I si es, Pot ser i si històric. es posa la cinta aquesta que es posa amb Espanya, Ah, ja que se la posi amb el Vale, Barça llavors, també. a Pedri- Sabeu què passarà, no? Farà una Super Eurocopa. Oi, que bo és Pedri, vindràs lesionarà. No, jo crec que és favorable que Pedri faci una bona Eurocopa. Ha jugat pel Barça. Sí, òbviament. Òbviament, així ens confiança. el venem per 150. Ha jugat 34 partits, que és broma, que 34 no partits, em no venga Pedri, que són Pedri uns ni a quants, conya. realment. Sí, jo realment... Sí, però I quan surt contra- sí. Quants... Però contra... No sé si era el Nàpols o el PSG, que surt Això sí, i veus? et fa una assistència al Sí. moment. És que El PSG, el PSG. No, el i PSG contra va el ser.
a l'anada del que PSG. Pedri és molt bo, però és que la temporada que ha fet És està un 4. molt lluny És un de 4. Si aprovem a Pedri així és que no confiem en ell. No. És un 4. Mira, No pots aprovar-lo. Els ratos que ha entrat ha jugat bé. Sí. Perquè Pedri ha jugat bé els ratos que ha entrat. El problema és que no Perquè és impossible que jugui no ha malament sigut aquest nen. capaç de mantenir-ho en el temps. És a dir, Pedri te feia un partit molt bo, l'altre desapareixia i l'altre estava lesionat 3 setmanes. Tornava, era espectacular i tornàvem a lo mateix. Per mi és tenir-li molt respecte a posar-li un 4, perquè estàs considerant que no és ni de lluny la seva... Pot ser que sigui el menys condescendent de tot. Però i a mi... No, és el menys condescendent. Però és igual, jo crec que no li pots posar a Considero que Pedri un careix de 4. condescendència. L'has de posar un 5, o sigui, perquè estàs dient que hi ha moltes actuacions de Pedri aquesta temporada que t'han salvat el partit. Sí. I no les estàs valorant. Moltes És un 5. tampoc. És un Què? 5. Jo què? Que no les estàs valorant. És un 5, és un 5. Pau, És un cinc. diu 5? Un 5, un És 5. un 5, és un Jo havia 5. dit un 4, però és un 5. Doncs un 5. Ja que seva. Vale. Aquest és complicadet. Frenkie de Jong. 2. 3. No, a És un veure, desgraciat. calma. Comença la És que temporada Va començar siguent molt el malament. millor. Va començar Em cau molt molt bé. malament. Va començar molt va bé. començar No molt bé. pots cobrar, no pots cobrar No això. pots cobrar, és que m'és igual com juguis, no pots cobrar això i no voler-te baixar el sou. Però això no ho has de tenir en compte. Això no ho has de tenir en Arriba a compte. fer un temporada i guanyem la Champions Bueno, per molt doncs que no l'ha cobris. fet. No l'hem fet. Ja ho sé, però vull Guanya dir que te'l sou. No l'hem fet ni aquest any, ni l'anterior, Però vull ni dir, l'anterior. no pot ser que l'argument únic que tinguem sigui... No, Mira, s'ha de dir que... De Jong és el... Digues. Oi, No. oi. No digues La res. veu de la veritat, De Jong, per com va arribar, per lo que havia de ser De Jong, És un fracàs. Sí, completament. No, però no pots dir un fracàs perquè fracàs és Al nivell de fracassar de veritat. Al nivell de Dembélé i tal, no. no és un... Perquè no, ha pogut jugar més. Clar, no és el fracàs absolut, Exacte. però què t'ha donat De No, que Jong? no ha arribat a les expectatives, és així. Què t'ha donat és De així Jong que no t'hagués donat un altre jugador similar? És molt guapo, també. Hi ha moments de la temporada que No tant. aquest argument sí que es pot dir, però en la gran majoria no. És així. Que sí, que òbviament, i és bo, De Un Jong, tio que, però... o sigui, el tio més ben pagat s'ha de veure en el camp, que és el millor de tots. I també ha tingut No, moltes sí, lesions. abans era el millor pagat Messi, bueno, et fot 91 gols en una temporada. I el segon, Guanya no, te'l és que el sou. segon és Luis Suárez, bueno, te'l fot 50. 50, De Jong, millor pagat de la temporada. entrem Va a posar lo el que- pauet així, A veure, que tornem a normal. veure, I el estem Koeman molt- posant-li la culpa al A Barça. veure, i ja no parlant de sous, la defensa de la frontada d'àrea de Jong No, és una cosa que és fa, terrible. molta vergonya. I Terrible. també s'ha de parlar, perquè no sé si va ser fa 2 o 3 anys, es va parlar de que De Jong havia de ser la pedra principal del projecte del Barça. És que potser ho hauria de ser. No, Ho havia de ser. Ara no. Vale. Clar, Si però- el fitxes, què fas? Llavors s'ha caigut. En plan, el teu projecte s'està construint amb un jugador sí, que això no és ha evident. donat, Sí, no ha donat sí, el sí. rendiment. Que el projecte ha caigut és molt evident. No, i De Jong és, ha de jugar a prop de la base. Vale, el posem de pivot. No, però no pot jugar sol perquè pobre no sap defensar ell sol tot el pivot. Li posem un altre. Ai, és que llavors l'altre li trepitja i no pot conduir bé. Però no, De Jong, fill meu, aclara't, tio. És un nen mimat. Fa moltes voltes. No, però potser sí que l'Ajax tenia un context més favorable a ell, Que és la Lliga holandesa. la Champions. I I que tothom jugava per ell i a sobre Aquest argument jo no t'ho compro, no tenia cap mena de pressió, però el Barça pues, poder no ha pogut I que perds un afrontar- partit amb l'Ajax i... Llavors, Bueno, nota. Comença tu, Biel, que comencem per mi és un 4 i mig. Jo anava a dir el mateix, 4 i mig. Sí. I més, una altra vegada caient en el de Pedri, parlo... Hi ha hagut temporades bones de De Jong on ha demostrat que pot rendir infinitament més del que ha Òbviament. fet aquest Aquesta any. temporada te la fa el Romeu i és un 7. Ojo De Jong amb Koeman. I que ha tingut moltes lesions també. L'últim any de Messi, el millor jugador és De Jong i el millor jugador és Messi i el següent De Jong. Sí. Sí, però perquè O està Pedri, molt més a prop de l'àrea. És que, Quina però, dupla, Messi i Pedri. Oh. però aquest any... Era un box-to-box de veritat. Sí, però Aquell any de Pedri... tu l'apropes a l'àrea i no rendeix. El treus de l'àrea tampoc rendeix. Quina nota? Un 4. Doncs ens quedem amb un 4. Vale. Vale, ara anem a un dels nostres preferits, Fermín. Molt bé. Primera temporada com a professional. 8 i mig. Molt bé. Cuidado que Vuit i mig, m'ho compreu? No arriba a l'excel·lent pels pèls. Segon pitxitxi Jo de l'equip. et compro 8 i mig, Empatat amb Ferran. Et compro 8 i mig. Jo, per mi, un 8. Per mi és un 8. Ens estem quedant amb el final de Per mi és un temporada. 8 i mig. Ha tingut partits... Però és que sí, però és que és molt Però és que important no- aprofitar els ratos que Bueno, jo confio en ell, Però és també. que no li pots exigir més. O sigui, pel rol que havia de Oi, fer, un l'ha vuit- excedit. un vuit que Bé, és... 8 i mig no, i crec que És de les millors temporades com a debutant a la història del Barça. Del Linares Deportivo. Max, calla ja! De veritat, és que m'encanta fer No, ridícul. però una... Vale, canvio. De les millors temporades que hagi vist jo de debutant professional. Ah, Home. professional. Ja estem posant els asteriscos. No, clar. Per això, és que canvio, Jo crec que la corregeixo. primera Que no es temporada pot. de Fermín s'equilibra amb la primera de Ronaldinho, la primera de Suárez, la Aquesta primera... temporada de ja Fermín és la millor temporada de Vale, Fermín a la perdó, història del M'he Barça. explicat malament, per això he corregit. Com a professional, hòstia, primera temporada Pot ser, com a pot ser, professional, pot ser, marques pot ser. 11 gols, ha A sigut, veure, no? professional ja ho era. No, primera federació no es No és considera professional, és és semiprofessional. semiprofessional. Pues vaya cara dures.
A cara dura. Pues vaya cara. El millor jugador de la història que ve del Linares al Barça, 100%. El 8,5 me'l compreu? Sí, te'l puc comprar. Sí, O creieu que ha de ser més? I més venint del No, Linares. més no. Un 8,5 és perfecte. Vale, perfecte. Bueno, clar, és que ha marcat Champions. Ilkay Gundogan. Un 9. És el millor nou. jugador de la temporada del Sí, Barça. sí. 9,5. Estem posant... No. Jo crec que ha de tenir la No mateixa guanya nota que res. l'altre. Sí. Jo crec que és la No. mateixa. Mateix que Covarsí. És que... No, és que l'altre és l'altre. L'altre és l'altre. Sí, sí. Però jo aquests dos els fico un pèl per Però davant una de cosa, Covarsí. No, mateixa nota Covarsí que Gundogan, amb les possibilitats que té Clar, no. És que Gundogan ha sigut el millor de la temporada. I... No, Què? o sigui... Pili, hòstia! Sí. Però què té més mèrit, la temporada de Gundogan o la de Covarsí? Les dos. Els dos. Gundogan em sembla el millor debutant de la Carregar-te història. un equip durant tota una temporada té el mateix mèrit que Carregar-te entrar un amb equip. 17 anys. Un arriba amb 17 anys del no-res i l'altre arriba amb 30 i pico del tot. És a dir, O sigui, la cosa, extrems se o sigui, toquen. és l'extrem diferent. Un té moltíssima És que pressió jo- perquè ha de rendir al 100% perquè l'equip vagi bé i l'altre no té gens de pressió. Crec que amb Gundogan tenia un problema, és que confiava massa en ell, massa. Però què més vols? Què volies? Que fos Messi? El segon tant de temporada és excel·lent, és de 9,5. I el primer era molt bo també. El primer, mare meva. primer El vaig no veure estava bé. Billy. el vaig veure al camp de l'Alaves. T'estàs equivocant, Sec, o sigui, al minut 90. No estava suant. T'estàs equivocant amb el primer mes i mig. No és el primer tram de la temporada, és el primer mes i mig. Jo dic que és un 9, per mi és un 9. Ah, vale, ja està, llavors. Ja està, res. Sí, però no és el millor jugador de la la qüestió és temporada. tocar els collons. Sí. Bueno, una mica No, de salsa, no? personal. La qüestió és portar la Jo contrària. estic... Joder, que si no A veure, és però més estic avorrit amb el que... Pau, amb que no em sento còmode posant la mateixa nota a Gundogan que a Covarsí. Clar, jo li he de Jo posar sí. més. Jo sí, Més a Sí. Covarsí Jo o crec que a és que Gundogan? Més a Gundogan. A mi em sembla Hi ha dos que... jugadors que han sigut absolutament Però sí, diferencials per pel mi, Barça. amb la temporada molt que ha fet injust. el Barça no poden haver-hi 9 i mig. Exacte, i que jo què t'anava a dir? Tipo, em sembla que les dues coses són supermeritòries. La de Covarsí d'entrar en una dinàmica professional que no havies estat en la teva vida i performar d'aquesta manera. I Gundogan amb la pressió i complir amb les expectatives, igual. A mi em sembla un 9. Un 9. Ens quedem amb el 9? Sí. Jo és per avançar, perquè si no estem aquí mig... Vale, Sergi Roberto. I això ràpid, els que no són importants els Un escollim 6, ràpid. un 6. Sí. I un 6, un 6. Sí, un 6. Un 5. Hat-trick contra l'Almeria, gol contra el Napoli, o sigui, assistència... Hat-trick no, va ser 2 gols i va estar a punt de fer el hat-trick. Travesser no compta? No, un 5. Quasi hat-trick. Un 5. Sí, El millor és Sergi Roberto és que no el renovem. No el renovem? No. Diuen que no. Ai, fa una Que mica- Hansi Flick ha arribat i ha dit nois, que tampoc Caçador capità. tampoc cal ser les germanes de la caritat, No, saps? no som una ONG. No? No, I UNICEF? abans ho érem. Vale, Ja no. anem al segon pitxitxi de Barça aquesta temporada, Ferran Torres. Mare meva, no, va, sisplau. Un nu? No, va, para, Pau, ja d'una puta vegada. Per mi, És que no recordo cap gol de Ferran Em passa Torres. una mica el mateix de Rafinha. Em costa puntuar, o sigui, veient-lo jugar fan cagar. Pena. Però les estadístiques al final els avalen. Ah, no, però va tenir l'etapa aquella del tiburón, que semblava que... Va que transmetre tirava bé. il·lusió. Després es va lesionar, eh? Però Rafinha ha fet El que va passar va ser que es va molt millor lesionar. temporada que el No us heu Ferran. donat Home, sí, però de No ha Rafinha ja sigut en com parlarem. el Un moment, 6, el un moment 6 i mig. el moment de hype de Ferran Torres, rotllo, lo del tiburón, no ha sigut com el moment de hype que més ràpid s'ha... Sí. Sí, però perquè es va lesionar. Sí, però Després torna, tampoc fa va ser- hat-trick i passa a jugar poc durant Però tot el que queda de No va temporada. haver cap moment que ell va respaldar com el seu rendiment, allò de dir, vale, pues foto 4 gols seguits. Sí, no sé sí, què, sí, tiburón. no va ser, tipo, va ser com el va- moviment més injustificat. No, perquè va fer el gol de falta contra el Betis, Però tu va veus, marcar o sigui, Champions. Va entrar contra el Villarreal, em sembla, a Sí. principi de temporada, O sigui, i va marcar... Va Va rendir, fer va una rendir entrevista. normal, va rendir bé i ja està. Va fer una entrevista de dir, estoy como un puto toro, soy un puto Es va tiburón. tatuar la frase d'Ibai? Lo de tiburón s'ho va instaurar ell, que ja és una cosa rara. No, a l'estil li van Una dir, cosa rara. te ves fuera del Barça i diu, este año estoy como un toro. I la No, ja, gent, bueno, ja mentalmente- està. No, i ho va deixar amb la nòvia, i ja Sí, està. ja està. Sí. O sigui, jo crec que el moviment aquest l'ha creat més Twitter que Sí, el seu rendiment. Com tantes Nosaltres, altres coses. vale. Igual que una altra cosa que no direm aquí. Vale. 6 i mig m'ho compreu o 6? 6. Un 6, un 6. 5 i mig. 6. 6. Vale, doncs 6. 6. 5 i mig. Vale. A mi no em baixa ningú aquí. Lamin Yamal. És un Yamal. 10? Sí. No, és un 9. És un 9, igual. És un 9. Un 9. És un 9 igual. Aquest nano l'hem de cuidar, és que bosquis. És un 9. És la... Que transcendent. És l'únic que pot fer que el Madrid no guanyi 10 lligues seguides. Però no és molt més heavy per vosaltres la temporada... En plan, heavy, a nivell d'impacte, Ai, lo que vas a dir. la temporada de la Mica i la de Gundogan. Hòstia. Ah, vale. És més heavy. Covarsí que hi ha la Vinya Mar. No, clar, No, clar, cony, clar. és molt més de dir, hòstia, Però sí, clar, evidentment, perquè una cosa t'esperes que passi i l'altra no. Clar, però és que la Vinya Mal La cosa- fa 3 anys jugava a infantils.
La cosa amb Lamine Yamal és que se'l compara amb jugadors com... Pensava que havies tirat un gapo, tio. Dic, aquest tio està totalment incivilitzat, ja. Tornem al fil. Amb Lamine Yamal el que passa és que se'l compara amb estadístiques, amb jugadors com Brahim, Arda Güler, coses d'aquestes, i realment l'has de veure jugar. És molt més que això. I l'has de veure jugar. També t'haig de dir, has de veure jugar a Arda Güler. Sí, Arda Güler Molt Sí, bo. és molt bo, segur. Però no està a nivell. De fet, jo ara parlarem d'Arda Güler. no. Ara parlarem d'Arda Güler. Sí. Ara ho guardem Després. Parlarem d'Arda Güler. A veure, Com Turquia hagi avançat. Nois. Bueno, va, Enes una. Lamine Yamal. Nou. Jo dic 9. No, sí. No. I crec que amb això ja s'acaben El podi serà Kovacic, Gundogan, la Els excel·lents s'acaben, sí. Els excel·lents ja no en queden més. No. Rafinha, 8. 7-8. 7 i mig. 7. Jo 7 i mig del Xavi. Hòstia, el que va fer per dels prínceps és de pujar mínim un punt, Però hi ha hagut dies on jo li posava un 1. Hi ha hagut dies de desesperació absoluta, Que han acabat sent 11 gols, 13 assistències, una No, cosa. Per mi és una bona 10 valoració. gols, era un 10 moment. gols... A nivell Més de individual... 10 assistències era. No és Això la sí. millor temporada de Rafinha. No, clar. Mira, són 10 gols, 11 Amb el assistències. Barça sí, però... Amb el Barça sí. 9 assistències a Pues Lliga. que la gent té carrera abans del Barça. 5 grogues. Ah, sí? I després una vermella. 28 És veritat, la vermella el primer 7 partit de Champions, temporada. Una Copa del Rei. Vale, ja està amb el palmarès de Rafinha. Jo per mi és un 8, Per mi no arriba un 8 7 i mig, perquè 7 i mig. no ha sigut... Sí, vull dir, al tanto que se mantengui. Ha sigut diferencial, però no en grans partits. Vale. Vull dir, en plan, va tindre què? Lo del parc dels prínceps i què més? Com si fos una tonteria. Vale, bueno, mira El com va partit acabar més la cosa, mira com va acabar la cosa. I va marcar! Què vols que faci? Què vols que faci? 4. Que li digui Araujo, hermano. Sí. No, perquè sembla Rafinha seria la meva oferta que el canviessin quan van expulsar Araujo. Rafinha llavors 7 i mig? Vam canviar la Lamine Hauria d'haver Yamal. fet així. A veure, no, Xavi, canvia'm a mi. 7 i mig? Canvia'm a mi. 7 i mig. A mi, que no faré res més durant tot el partit. Que m'estic echando una siesta en el Em córner. quedaré sentat al mig del camp. 7 i mig per Rafinha. Joao Félix. Un 2. És que me calenta la vida. És que em fa ràbia perquè Jo li poso però és que és tan bo, tio. Jo li poso un 4. No jo li és poso un tan 4. bo. Va, sí, jo crec que molt bo, És màrqueting. Joao Félix és Va molt... tenir, aquell literalment sí que va tenir un any Ho vam parlar. Mira. Després de la Minja Mal, dels Joao davanters, és Félix el té que... la cara d'Oriol Romeu i no... I dius que és una merda. Joao Félix... No, s'ha de dir que la temporada del Benfica és una barbaritat, però ja està. Però tu el veus que és molt bo. I el primer partit amb l'Atlético, que juguen contra el Getafe, que fa va amb una canya. jugada totalment... Semblant a la de Messi contra el Getafe, que jo estava així dient, ja veuràs com el A compara. veure, deixes acabar? No, avui està xerrado el tio. No, avui el Billy, des que ha vist que fot cagades cada vegada que parla... Sí. Ha de ser un 2, un 3, sí. Sí. 2, 3? Jo posaria un 4. Jo Sí, un o- 4, és que no eh? Pari de ser tan bo, que ha sigut una merda de temporada. Doncs 3. 3 us sembla bé? Un 3, va. 2. Posarem un 3. Un 3, va. 3, va. Víctor Roque. Ai. Buah, no presentat. Sí, aquest fica-li un NP per no ficar-li un... Vale, doncs posem un O sigui, ha NP. marcat 2 gols. I no ha fet ni un control bé. No, és una barbaritat. Els controls de Víctor Roque són una Va, barbaritat. arriba a mitja temporada, no és tot juga el masses rato. minuts. NP. Controls a l'espai. Tot el rato. Si li ve al peu, Li se la fem tira un llarga. favor posant NP. No és Fem control NP. d'espai. És Fem un un favor és un de rebot NP. a la tíbia, no és un Sí, control. sí, que si tu t'hi fixes, en plan, tu un control al peu, se t'ha de quedar morta. Ell tot el rato se la tira llarga. No, sí, és com jugar al pinball, jugar amb ell. Ell posa una part del cos i a veure on va la pilota. Jo no el puntuo. Vale, NP. NP. A mi m'agrada. Robert No. Lewandowski. Ho vaig a dir. És un 0. No. És un 7. Correcte, anava a dir el 7 i mateix. mig. Jo Aquest crec. 2024 Jo crec ha que salvat... està més a prop d'un 8 que d'un 7. Jo també. No, Un 7 i mig. No, perquè no ha quedat pitj. És que quants gols ha fet? 19. A Lliga, ja per que et diga. No ha quedat pitjit. 19 a Lliga. No ha quedat pitjit. Sí, això ho he dit ja. Vale, però... Això és molt relatiu. 26 gols. És super poc relatiu. Lewandowski Ha marcat 26 gols, eh? I què? En total Quants títols han valgut 26 aquests ha marcat. 26 gols? Però llavors... És que això és a qualsevol. Cabrons. 26 gols i 8 assistències. Quantes temporades de Cristiano se te'n van a la merda per no guanyar cap títol? Cristiano dubto que moltes temporades s'hagi quedat en blanc. Bueno, el 2013 que guanya la pilota d'or. Això és una En blanc? Jo crec que una persona que fa. No, si guanyen la Copa. Sí, Pau, No, és del 2014. Bueno, però Vale, que és igual, és igual. és que eren en blanc, però Cristiano fot 60 gols. És igual. Sí. O sigui, jo crec que, tipo, entenc el teu punt de vista perquè necessites mantenir la integritat del teu partit, però un xaval que fa 26 gols i 8 No és un assistències xaval. en una temporada... és un senyor, Tu digues Amb 7, pèls als ous. tu digues 7 i nosaltres diem 7 i mig i ens quedem amb la 7 Vale, i mig. 4.
No, Lewandowski té pinta que és de pila. I, per últim, tot de Piladet. Tot de pila de Lewandowski és un plaer. per últim, Marc Guiu. Lo mateix que Héctor Fort. No, una mica menys que Héctor Fort. Menys. Un 6. També és un plaer, Marc Guiu. Sí, també. També. És un... Un 6 està bé, ja està. Sí, un 6. Vale. Sí, la polla, Marc Guiu, també. Ja estic cansat. Que a part és de Pau Tordera. Tanca el Barça. Sí, ara Sant tanquem el Celoni, Barça. Sant Celoni, De respectem. Sant Celoni vas pel bé. Bueno, viu al temple, que és de... Viu un temple? És budista? Viu al Virgili de Temple, que és de... És de Pau Sant Tordera. Celoni. Vale, sí, segurament. Com Però, Segurament no, és. És de Sant Celoni. bueno, si viu a Digues Pau que és de Sant Tordera... Celoni. Passem al segon tema de tertúlia, de d'on que ets? és Vallgorguina. la Eurocopa. Mallorca. Perdó. Mataró. L'Eurocopa. Hi ha himne aquest any o no? Sí. A veure, canta'l. No, no me'l sé encara. És una cançó de... Eurocopa. No, ja Hem fet prediccions Sí, a també. l'Eurocopa, Sí. cadascú la seva, No i teniu moltes ganes de l'Eurocopa. Oh, moltes estic en Eurocopa. Oh! llavors, Quines ganes tinc la Copa què faria? de l'Europa. Què faria? Cadascú diu de la seva predicció les coses més destacables. Vale? Tots les A tenim. partir de vuitens o alguna cosa així, saps? Sí, En plan, a partir de ja- vuitens, Sí, evidentment. sí, a partir de vuitens, Així, ja així està, no sí, anem sí. dient grupo A... Vale, voleu que comenci jo i després Pau, Xavi, Uri i Biel? Però podem parlar, mentre anem comentant, podem Sí. parlar dels equips, allò. Sí, Anem bé de temps o no? No necessàriament bé, però tenim 15 minuts, Però una pensa cosa que així. parlarem de les mateixes seleccions molt Clar. rato, saps? No fem totes, Sí, sí. que no fem totes les intervencions. Exacte. Quan parli el Max, Exacte, no anem les exacte. repartint. Vinga, va, comença, Max. A veure, jo coses destacables. liada. Coses destacables. Espanya guanya a Alemanya a les quarts de final i perd contra Ucraïna a les semifinals. No, però ves dient, si Però digues vols. tot, digues Però tot. digue- Vuitè de Aquesta- final, de tal vuitens. contra Vale. tal, tal contra tal. Vuitè de final és Espanya-França guanya a Espanya, Vale, comencem. Alemanya-Anglaterra guanya a Alemanya, Però què has fet? Portugal, Anglaterra i França passen segons. Portugal, Escòcia guanya Portugal, Països Baixos, Ucraïna guanya Ucraïna, Però tu estàs fumat. Espanya, Alemanya guanya Espanya, Ucraïna, Portugal guanya Ucraïna, Ucraïna, Espanya guanya Ucraïna i arriba a la final. I a l'altra part és Bèlgica, Àustria guanya Bèlgica, espera, no, que no era Espanya-França, era Espanya-Romania. Perdona. Que sabes com posa la bandera de França amb la de Romania? Perquè t'ho posa quan perds, t'ho posa amb els coses més d'esto. És igual, tu m'entendries. Bueno, que Romania l'ha escolat com una de les millors terceres, que també em sembla una barbaritat. Sí, digue'm un jugador de Romania. Hagi? Hagi, sí. No, Bastó. i el Xicaldau. central del Tottenham. Vale. Va, tira. França-Geòrgia guanya França, Dinamarca-Turquia guanya Dinamarca i Hongria-Itàlia guanya Hongria. Però, vale, da igual, és una tonteria. Llavors, Sí, que la sí. final què és? La final, total. Ucraïna, Bàsicament, Ucraïna-Hongria. les semifinals de la Trabombo acaben sent Dinamarca-França guanya Dinamarca i acaba sent Ucraïna-Dinamarca guanya Dinamarca. Bueno, ara ja hem fet la rissotada. Dinamarca guanya l'Eurocopa. Sí. Perfecte, passem Val. a... Ja dic jo, No si seria vols, el que primer tinc aquí cop. obert. Ah, vale, sí. Mira, jo he fet No seria el primer cop i era sense el seu millor jugador. vuitens de final. Val, jo he fet Espanya-Escòcia, que passa Espanya, Alemanya-Dinamarca, que passa Alemanya, Portugal-Sèrbia, passa Portugal, Ucraïna-Holanda, aquí coincideixo amb Max i crec que Ucraïna elimina Holanda de Koeman, Bèlgica contra Itàlia, he posat que passa Bèlgica, França-Turquia, passa França, Anglaterra-Romania, passa Anglaterra, i Suïssa-Croàcia, passa Croàcia. Llavors, primer quart de final, Espanya-Alemanya, he posat que aquí passa Alemanya, Portugal-Ucraïna, he posat que aquí passa Portugal, Bèlgica-França, he posat que passa França, i Anglaterra-Croàcia, he posat que passa Croàcia. Llavors Ho em està fent queden molt bé. semifinals, Alemanya-Portugal, que passa Alemanya i passa a la final sent anfitriona, i França-Anglaterra, que és potser com la final anticipada, i he posat que passa Anglaterra. Vale. I en una final Alemanya-Anglaterra he posat que guanyaria Anglaterra. uf, no sé jo, No ho sé, aquí és el gran... En plan, Ara després podem el debatre... França-Anglaterra-Alemanya... No, és una mica més realista que la del Max. Una mica, Una sí. mica, no? Sí, una mica. Ara, si voleu... Ah, No t'ha jo- guanyat qui és? Si us, Anglaterra, sem- Anglaterra. si us sembla bé, crec que seria millor que passéssim directament a les semifinals. Vale? Home, jo també Pa- vull dir... Va, dir-ho tot i ja està, diguem-ho ràpid i no passa res. Semifinals i alguna cosa interessant de l'anterior. Bueno, faria. Ho bàsicament... dirà tot, eh? Sí. Va, si tots ho hem fet així, ho fem tots així, ja està, no passa Bueno, ho res. han fet 2 de 5, per això dic que encara podem canviar. Bueno, és igual, va. Fes. Llavors, per mi, els 16 de final, que seria... Bueno, no, vuitens. Tinc Espanya, Suïssa, Espanya, Alemanya, Dinamarca, Alemanya, Portugal, Sèrbia, Portugal i Ucraïna, Holanda, també he tirat per Ucraïna, com a sorpresa. Llavors, a l'altre cantó, Bèlgica, Croàcia, Bèlgica,
França, República Txeca, França, Inglaterra, Àustria, Anglaterra, i Escòcia, Itàlia, doncs la meva bandera és Escòcia, passarà a Escòcia. Quarts de finals, Espanya, Alemanya. Jo he tirat per Espanya, em sembla que té millor selecció. Jo he fet el mateix, t'ho avanço. Portugal, Ucraïna, doncs he tirat per Portugal, s'acaba ja el somni d'Ucraïna. I Bèlgica, França, passe França, i Anglaterra, Escòcia, que seria un partidazo de la parra, passe Anglaterra. Sí. Llavors, semifinals, Anglaterra-França, que un altre cop també final anticipada, però jo penso que té millor selecció i és millor equip França. I més experiència, és el que jo dubtava. És això. Sí. I Espanya-Portugal em passa el mateix. Espanya el veig un equip una mica més fet que Portugal, que és com el primer torneig gran. Llavors he ficat que passa Espanya a la final, tot i que tampoc ho acabo de veure. Però bàsicament la final Espanya-França se l'emporta França i jo crec que guanyen tranquil·lament. França, Anglaterra i Dinamarca. De moment tots diferents, cosa que mola. Calma. Dic jo la meva, va. No és tan boig la meva. No. Dinamarca no passa de grup. Vale, jo, a vuitens, Espanya-Polònia, passa Espanya. Perdó, Alemanya-Sèrbia, passa Alemanya. Portugal-Croàcia, passa Portugal. França-Ucraïna, passa França. Escòcia-Bèlgica, passa Escòcia. Vamos! Països Baixos, Txecoslovàquia, passa Països Baixos. Anglaterra-Geòrgia, se m'acaba de pagar l'ordinador, passa Anglaterra. Itàlia-Suïssa, passa Itàlia. Llavors, a quarts de final, Itàlia contra Anglaterra, passa Anglaterra, Països Baixos contra Escòcia, passa Països Baixos, França-Portugal, passa França, i Espanya-Alemanya, passa Espanya. Llavors, queden uns semifinals d'Espanya contra França i Països Baixos contra Anglaterra. Espanya guanya França i Països Baixos guanya Anglaterra. I la final és Espanya-Països Baixos. La revisió del Mundial. I guanya Holanda, òbviament. Holanda no, Països Baixos. Guanya Països Baixos. Bueno, és una merda també el teu. De moment, Anglaterra, França, Dinamarca i Països Baixos. La meva és bastant semblant a la de l'Uri perquè és vuitens, Espanya, Polònia, Espanya, Alemanya, Sèrbia, Alemanya, Portugal, Croàcia, Croàcia i Països Baixos, Ucraïna, Països Baixos. Després, l'altre. Bèlgica, Escòcia, Bèlgica, França, Geòrgia, França, Anglaterra, Turquia, partit molt igualat, passa Anglaterra. Suïssa contra Itàlia, passa Suïssa. Anem als quarts de final, que és Espanya, Alemanya, passa Espanya. Croàcia, Països Baixos, passa Països Baixos. Bèlgica, França, passa França. Suïssa, Anglaterra, has posat que passa Suïssa. Espanya, Països Baixos, passa Espanya. Va a la final Espanya i en una semifinal França-Suïssa la revelació cau contra França i la final França-Espanya se l'emporta França bastant fàcil. O sigui, França-Espanya seria molt bona final. Tenim la mateixa final. Teniu la mateixa final, és veritat. I guanya França en els dos? O sigui, dos de França, un Dinamarca, un Països Baixos i un Anglaterra. Per molt que vosaltres hagueu posat el campió, tu, Holanda, Anglaterra i Dinamarca. I ja està. No, i Dinamarca. La favorita és França. Sí, és evident. Ojo amb Anglaterra. França-Anglaterra. Hòstia, tens en Kane. Es parla molt d'Anglaterra. Avui hem estat revisant totes les plantilles i França és una barbaritat. Però deixeu-me exposar això. No, i que França ve de jugar l'última Mundial. La convocatòria d'Anglaterra són molt bons jugadors individuals, però com a grup no els has vist encara. El problema és Gareth Southgate. Correcte. No, però és que no ha fet una bona selecció. En plan, si tu te pares a mirar jugador per jugador, són jugadors que no es complementen en res. Si poses junt... No portes laterals esquerres, no portes extrems esquerres. Els extrems drets hauran de jugar per l'esquerra. No tens laterals profundos. Clar, en plan, tens jugadors molt bons, individualment és top, però com a grup a mi, jo no sé si... No, i està molt desequilibrat, o sigui, tot està dalt. No, clar, tu, Anglaterra, lo normal seria que sortís Foden, sortís Bellingham, Cole Palmer també hauria de jugar amb la temporada que ha fet i Kane. Rice, Saka i Rice. És que només defensa Rice dels que hem dit. Els favorits de segons de Telegraph és primer França, segon Anglaterra i tercer Alemanya. Sí, a mi em sembla correcte. Com veieu a Espanya? Jo veig molt bé Espanya. Jo Alemanya la veig. Espanya la veig... Ho hem estat dient ara. Jo el mateix grau que Alemanya, Espanya. Però per mi el jugar a casa et dona un plus. A mi em sembla el mateix. Jo crec que els quatre favorits i els quatre que serien les semifinals més boniques són aquests. Són Espanya, Alemanya, Anglaterra i França. El millor jugador d'Alemanya és millor que el millor jugador d'Espanya. Això sí. Això veus, sí. És que Rodri contra Musiala. Però és que a mi a Alemanya... Però Rodri potser no és tan determinant com pot ser-ho Musiala. Sí. No, però Rodri... Si has de fitxar un pel Barça, qui fitxes? Rodri o Musiala? Rodri, però perquè pel perfil del Barça... Has de fitxar algú pel Bayern. Però el partit més brillant de Musiala et guanyarà un partit abans que el partit més brillant de Rodri. I en competicions com Eurocopes o Mundials necessites jugadors com Virts o com Musiala. Clar, és que això també... També com Rodri, que marca les finals de Champions. Que si Pedri està molt bé, jo crec que Pedri pot estar a un nivell molt semblant al de Musiala. Però ara d'un dia per l'altre... Però ara mateix no veig a Pedri començant el Mundial, l'Eurocopa...
Ojo, aquest divendres tenint un nivell Doblete, semblant al que ha demostrat Musiala El que aquest any. passa amb aquests tornejos és que Espanya ja té una experiència prèvia, rotllo, ja ve de la Nations League, de guanyar-la amb De La Fuente i amb un grup més o menys consolidat. En canvi, Alemanya és el primer torneig nou que afronta amb una revolució i amb una defensa que si te la pares a mirar nom per nom, 5 no saps on juga. No, sí. Bueno, Hummels és l'experiència. No surt, no Espanya i Alemanya són les dues seleccions amb més Eurocopes de la història. No. Empatats Els dos centrals seran segurament Rüdiger i Ta. Són els dos centrals. Per mi hauria de ser Rüdiger i Hummels, No, però Hummels no va... Hi ha com molts de la generació passada... Raum sí que Raum està a l'esquerra. Ho he mirat i era, la defensa era a Rüdiger, Ta, Raum a la dreta i a l'esquerra, perdó, i a la dreta qui estava? Kimmich a la dreta. Kimmich, hòstia. Clar, I dins tens Kroos, tens Gundogan, Kroos, Musiala, Gundogan i Florian Musiala. Wirtz. Sí, que és una I a dalt barbaritat. qui juga? Fulkrug o Havertz. Fulkrug, Havertz, Werner no va. Tens a Sané, va? No va Sané. Nabri. Deien que jugaven amb Nabri va, sí. amb 4-4-2 i llavors Musiala i Wirtz serien com les bandes que tiren a dins i que a dalt jugarien o Fulkrug sol, amb Müller o Havertz, saps? Ja ho vist, ballen dos jugadors. Havertz ha de jugar. Vale. Digues el Les teu... declaracions de Gundogan molt bé li han preguntat, hòstia, i com ho faràs perquè Wirtz i Musiala s'adaptin al teu joc, no sé què, perquè clar, tu ja tens molta experiència. Diu que no, que ell com a veterà S'adapta ell és qui ha de tenir l'experiència per ser capaç d'adaptar-se als joves. Si Gundogan, com a comportament, mai pots queixar. No, és que cosa que et demostra que Gundogan, primer, que és molt intel·ligent dins del camp i segon, que pot ser un líder excepcional. Hauria de ser capità de Barça. Vale, per acabar de... No sé, ho acabo de tirar per aquí. Sí, calentada. Llavors, per acabar, digueu-me els 3 favorits per ordre per vosaltres. I una cosa, els 3 favorits i amb qui aneu a l'Eurocopa. Vale. Que com a català no tens representació, amb qui aneu. Vale. Catalunya. Vale? Per mi els 3 favorits, amb aquest ordre, França, Anglaterra i te diria que Espanya. Vale. Jo diria França, tot I amb qui vas, perdó? Amb Escòcia. Jo, França, tot i que crec que es guanyarà Anglaterra perquè això al final del partit a Anglaterra, i poso Alemanya per davant d'Espanya i vaig amb Suïssa, em cau bé. Jo, França, Anglaterra i Alemanya i vaig amb Dinamarca. Jo, igual que l'Uri l'ordre, França, Anglaterra, Alemanya. Ah, doncs com jo també. I la veritat és que no... O sigui, acabaré empatits... És que no vaig amb ningú, la veritat. Vull dir, Espanya em fa gràcia també, perquè al final hi ha molt Barça. Ai, el tòpic! Ai, el tòpic! No hi ha molt Barça, hi ha 3! Al final... Joder, Ferran Torres, És Pedri. un mes per sortir a l'armari, va. no, al final, jo crec que, sincerament... D'aquí una setmana ja està cantant el Viva Espanya. Sí. Què dius? Va, jo no vaig amb ningú, me la pela. Jo també és França, Anglaterra, Espanya i vaig amb Dinamarca i ojo, m'està fent molta gràcia Alemanya. A mi mola Suïssa. Jo crec que l'important no és amb qui vas, és en contra de qui vas. Correcte. Espanya. I és França. Sí, França. Abans que França. Jo li tinc més odi a França que a Espanya. França i si A va... la selecció. I si Cristiano Ronaldo va convocat, també vaig en contra. A mi m'ha guanyat una guerra. A mi, sincerament, correcte. A mi no m'ha guanyat una guerra civil, França. full bèl·lic. A mi Cristiano... Camavinga és un xaval que no em cau malament, Koundé no em cau malament. Napoleó... No, vull dir una cosa. Tchouaméni i Tchouaméni em cau molt Camavinga... malament, el mort Tchouaméni i Camavinga són una dupla que em cauen molt A bé. mi em cauen molt bé. A mi Tchouaméni no m'agrada. Jo crec que no, una cosa, per acabar ja, no és com que l'odi a Cristiano s'ha disminuït moltíssim, tio? No. Sí, perquè ara ja Sí, perquè el debat A mi odi no, però segueixo volent que li vagi mal. Pues a mi no em desagradaria que Cristiano fes un bon paper a No, l'Eurocopa, tio. No A em mi convocat, però desagradaria. suplent. Jugarà millor Portugal, jo. I ara, havent acabat la tertúlia més llarga de la història d'aquest programa, passem a la primera de les meves seccions. Bonjan, diu que sóc foll i massa bonjan. El que realment vol és un real Batman, que li portin euros, dòlars and pound. Bonjan, diu que sóc foll i massa bonjan. El que realment vol és un real Batman, que li portin euros, dòlars and pound. El posa en verd. Jo a la meva secció porto un joc que feia molt de temps que no el portava, tot i que m'agradava bastant. Jo diria que és la millor secció que has portat mai. De les millors. És la segona, crec, S'ha comentat, Llavors, jo el que porto són 3 narracions de gols i... sí, en aquest cas són les 3 de Que RAC1. bona. Hòstia, podrien ser de Radio Marca, bro. Sí. I llavors vosaltres m'heu de dir quin partit era i qui havia marcat el gol. Hola. Jo he manipulat els àudios Molt perquè bé. no hi hagi pistes que us deixin molt clar quin partit és
menys al final, perquè si hi ha molts problemes... Sí, que espavilem una mica. Llavors, el que haureu de fer és aixecar el braç cap amunt, Però amunt. sí, amunt No, la amunt meitat, i amb el no, en dit. diagonal no. En diagonal. Exacte. Fem un I amb el l'esquerra, puny per si un tancat, cas. amb el Va, i amb tancat. l'esquerra. I jo us donaré... Amb el dit o així? No, amb l'esquerra, amb el dit l'esquerra millor. i així evitem confusions. És que no tinc tanta velocitat. Llavors, comencem, si voleu. Com aquell que roba metgeros, tio. Va, Aquell és got. 3, 2, 1 i... No acaba de tirar la cosa. No, ara. No va. Seguim, un moment. No, sí, ara és un moment, Va, Clar, que no he vist. l'has mirat. No he vist, Va. no he vist. El gol de Pedri contra el Sevilla. Brutal, entra a l'àrea, la centrada de la rematada, gol! Vale. Ja tinc ja. Després faig jo, rebote. Gol de Piqué a la Copa. No. Però si no heu sentit res! Neymar, el 6-1 de Neymar contra el PSG. No. Era molt bona. Llavors, A veure, torna a posar. ho L'altre ja poso, doncs no des podeu ho participar. poso des del principi un altre cop, vale? No, 3, Des del principi No, sí si que vol ho vam fer, començar a no. dir... 3. No. El programa passat m'ho vau fer. Quan va haver la secció... Ah, no, ara només poden Respira, ells dos. Però ho has de fer llavors a partir d'on ho havíem deixat. No. Pues si no, deixa't... 3, Vaya merda de secció! 3, 2, Tongador, tio. No haver... 1 i... Lewandowski encara, el dribbling de Lewandowski, cop d'esperó brutal, entra a l'àrea, la centrada Jo la sé. de la rematada. Sí. Gol de Kessie contra el sí, Real sí. Madrid! Sí! Estava al puto camp! No he sentit Lewandowski al principi. Voleu És que jo crec que voleu comencem més tard. escoltar-ho tot per veure... Escoltem-ho tot, Sí. escoltem-ho tot. Fes així, va. Jo estava així, a Vinícius. Però és que no escolto RAC1, tio, amb els putos partits. Jo sí. No, jo Jo mai. No m'agrada RAC1 a mi. No, jo... A mi m'agrada. Soc més de la Copa, tio. Ho he tallat i volia que... No, I al final hi havia la pista. Bueno, quan diu que que val sí... una Ah, no ho diu. No, Vale. no, vol que val una... No. Sí, Lewandowski t'esperós al Canyo Militao, Valde, tal. Sí. Valde, passa enrere, entre Kessie... Vale. Ara, Abans de xutar. Xuta ja fent així. vale. No xuta, se m'ha El segon. El segon. 3. Calla. Espera, primer l'inicio i llavors faré el 3, 2, 1, que així és més fàcil. Clar, més fàcil. La gent està anant del vídeo, eh? Sí. Dóna-li like. No te vayas, ven. Ven, te vas. Seguido. I just met you. Vale. This is crazy. 3, 2, 1 i... Alba la posa per Aubameyang fent de boia, Aubameyang amplia a l'esquerra per Jo Ferran sentia aquell Torres. Ferran Torres a la frontal per De Jong, Ferran Torres a l'interior de l'àrea, la posa a la frontal, toca per el retall de la fita, gol! Gol, jo l'he aixecat. Ha sigut ell. Gol de Pedri contra el Galatasaray a l'Europa League. Sí. Jo sabia que era l'Europa League, però no recordava quin La partit. puta tio. cabra. Quan ha dit el Era retall de Aubameyang. Pedri... No em pesco ni una, No, joder! no hi havia cap retall de Pedri. No, una polla! Vull dir, no diu Pedri. No. Un retall, però la pilota per Pedri, un retall... És el gol aquell que s'empixa 3 o 4. El que vam veure l'ovella negra. El retall de Pedri. Jo no hi era, està entrenant. Sí, nosaltres és veritat. No escolto mai RAC1, no m'agrada això. No escolto RAC1 i no pesco El Pou és molt bo. Sí, Jo tampoc escolto. però el meu pare mola molt, però és que escolto els comentaristes de la tele. No, Perquè jo escolto RAC1 són haters total de Fermín, per exemple. i Va ser no m'agrada. un golaç, aquest. Jo escolto RAC1 sempre. Jo també, m'agrada molt més que Catalunya Ràdio, per exemple. Molt bé. Jo entro a Jo és Twitch... que el Torquemada no el suporto, el Torquemada. Hola! Oh, doncs, la majoria de gent que A mi escolta m'agrada, a mi Catalunya m'agrada. Ràdio és pel... Jo prefereixo Torquemada que Bernat Soler. Home. Jo el que faig és em poso Twitch i ho sincronitzo amb Ibai, saps? Vale. Algun dia parlaré d'Ibai. Jo si estàs d'Orsay... No. Va, aquesta... Ja no, tal com... Següent. Va, aquesta és... Una ressaca la té tothom, és prou... Sí, Aquesta val 2 punts. No, Aquesta Va, val 3. aquesta val 3 punts. Soc el ganador, No, Va, val 3 punts. Soc el campió. L'àudio és curtet, Així que, ojo, aneu ràpid a aixecar les mans. Ojo. 3, 2, 1 i... Madrid, supera una línia de pressió, fa la passada per la passada. Què dius? Què dius? No, va, inventa. Sí, no era inventat. És que no ho faig. No, això no es pot. Això... Ho estic fent jo, bro. L'altre. Fa i rebote, Sí. És el gol de Messi al Bernabéu. No. No, jo no anava a dir res. Has de tirar-ga. Però en sèrio, hem anat a dir el mateix. Anava a dir el 2-3 al Bernabéu. Doncs ja està. Va, de dir un altre. No, que ara vaig a tirar un altre.
A veure, trenca la línia de pressió. Clar, quin partit ha trencat la línia de pressió? Heu escoltat 4 segons, Ja, és que és un gilipolles. És que us han dit trenca la línia de pressió. Tots els gols trenquen una línia de pressió. Com si haguessin escoltat aquí... És l'única manera d'aconseguir-ho. Trenca la línia de pressió, jo què sé, tio, el gol del Barça contra el PSG. No, 3, 2, 1 i... Des del principi, Sí, sisplau. Llavors podem participar, eh? No. Sí. 3, 2, 1 i... Madrid. Madrid. Supera una línia de pressió, fa la passada per no passada. Que bé, Bartra. Compte que ve entra a l'àrea, continua... Gol de Gareth Bale contra el Barça que fa la carrera aquesta mítica. Sí. En quin moment es diu que ve Bartra en aquella jugada? va dir... En quin moment es diu que ve Bartra? Pou va dir que ve Bartra. Quan el treu del camp sembla que no tornarà a arribar Bale, però es fa la carrera de la seva puta vida. Al principi l'envia matat a Martino. Que ve Bartra! Ja. Sí. No, pots dir-ho. Ho va dir. No, se li calenta el morro, se li Al calenta el principi morro. li fa així. Que ve Bartra, gol de Bale. Quan li fa així, el treu del camp, Quan li fa saps? què? Quan li fa així, el treu del camp. Però és que no li fa així, l'aparta, però ell també s'està apartant. Ja, però sembla que no ha d'arribar. El que passa és que fa la carrera de la seva puta vida, el puto Bale. Bartra, en un primer moment, semblava que havia aturat, però no ho ha aconseguit. Bé, per potència se l'ha fet. Per no dir una altra paraula. Per potència se l'ha fet. Se l'ha passat. Se l'ha beneficiat. Se l'ha beneficiat. Han tingut relacions, És seu. Ara Bartra és de la propietat de Gareth Bale. Així doncs, recompte 0, 0, 2 3. i 3. Feia temps que no guanyaves, eh? Sí, home! No ha guanyat, no ha Has guanyat. guanyat algun cop? No ha guanyat. Joder, i tant així, Clar que ha guanyat. He guanyat jo. Ha guanyat? No ha guanyat ell. Però si ha dit que valia per... Billy valia per 3. Sí. Ha guanyat el Billy. Senyorio, Va. Ara, mentalitat de part. ja acaba aquesta secció, l'única d'aquest programa, passem directament als comiats. Doncs això ha sigut tot. Esperem que hagueu rigut, que us hagueu actualitzat, que ho hagueu passat bé. Aquí acaba aquest programa de l'Orsay. Nosaltres ens acomiadem i esperem trobar-nos la setmana que ve. s'ha fet llarg, eh? Sí. Moltes gràcies, Pau. A mi, sí. Moltes gràcies. Hòstia, anem tots de blau. Moltes gràcies, Xavier. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Oriol. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Biel. Gràcies a tu també. I a l'Esteve. I els convidats que han vingut avui a veure el programa. Que han aguantat com 3 campions. Bueno, Han vaya aguantat putada. com 3 campions i a la mateixa saga hi ha un col·lega nostre que ens sap molt greu que hagin hagut de coincidir amb ell. Sí, Sincerament, simplement ens sap greu. No l'havia vist. Sí. I ara nosaltres marxem d'aquí i no ens quedem a Dorsay!